A aquesta pel·lícula, els protagonistes són unes tomàtiques d'aquí, que prenen vida per interpretar quatre divertides històries. L'objectiu d'aquest vídeo són els dos, en concret. Un és crear l'atenció perquè la gent vengui a la diada dia 13 d'abril i, per altra banda, aquest vídeo també servirà per acompanyar una campanya de micromecenatge que engegirem d'aquí a poquet i que convidem a la gent que hi participi i que ens ajudi econòmicament en el que pugui. A vostè li ha picat una tuta. Una tuta? I això què és això? El remei, el mal greu, què és això? Jo li dono una setmana de vida. Dues, tres setmanes com a màxim. Si no, hi posam remei immediat. Remei? Quin remei? Un tractament de xoc. Totes aquestes escenes tenen com a finalitat o acaben en que qualcunes les tomàtiques ha d'anar a la Fira Estatal de la Biodiversitat Cultivada. I la finalitat del vídeo és que totes les tomàtiques demanen finançament perquè elles puguin anar a la fira. Els actors, que n'hi havia bastants de professionals, tot d'una quanta els varen comentar, varen dir que sí ben aviat. I la veritat tenien bastanta de por, perquè això de posar-se un vestit de tomàtica, una gent que potser ja fa feina amb un cert nivell, però és això, no van tenir cap problema ni un. Mira-la, és perfecta, perfectament vermella, perfectament redona, és ideal. L'experiència en càmeres va anar molt bé, ja que no havia fet res mai en càmeres i ja he fet teatre d'altres anys. En aquesta escena va ser quasi el mateix dia m'han donat el paper i no, els ensais, bé, no va haver cap ensai, va ser tot així un poc improvisat, també podíem anar improvisant un poc. La nostra escena va ser una de les darreres, a part que quasi tothom s'havia disfressat de tomàtica, així de diferents puestos i tal, i a mi no me va tocar disfressar-me de tomàtica. M'hagués agradat, però no me va tocar. Nosaltres som dues tomàtiques que estem prenent un cafè. Jo som una tomàtica casada, embarassada, ja de la meva llavor 3.000, ja una productivitat elevada, i estem comentant que no trobam un home per la meva amiga que té problemes de gustos tomatils. Jo faig de la tomàtica fadrina, que se troben tomàtiques podrides pel món, i bueno, la història és la meva vida, bàsicament. No de fer teatre aquí a Artà, això, tant una com l'altra. I quan me'l van convidar, pues, van dir que sí, tot d'una. I a més, tampoc no havien fet feina en càmeres i això, i ha estat tota una experiència. Tampoc no l'entenia, però com pot ser tan bonita i tan innocent? Que no m'entens? Que és que no entenc. Jo el que entenc és que t'has tornat a colgar amb una tomàtica podrida, com sempre. Pitjor. Era un híbrid. Un híbrid! Quina vergonya. Veureu en el vídeo que penjarem que les tomàtiques de veritat local són aquelles que tenen personalitat. No? Són aquelles que li han donat un caire més humà. En canvi, les tomàtiques híbrides són aquelles que no, són objectes, pràcticament. No? I cerquem un poc aquesta diferència, aquesta posada en valor de la veritat local, ja no només de les tomàtiques, que són les protagonistes d'aquests vídeos, sinó de tota la resta de veritat locals que tenim aquí de Mallorca, i que el dia de la fira, dia 13 d'abril, no només hi haurà a Mallorca, sinó també de la resta d'estat, i crec que serà de veure. M'escoltes? Què teniu ara per dir? No, res, que jo m'agradaria que per lo menos hi posessis un poc d'atenció a lo que dic. Les tomàtiques, tu no veus que estem en perill d'extinció? No ho veus que s'estan acabant de tot? Què vol dir que estem en perill d'extinció? Que vos han fet algú per dir? Jo per mi que estàu perdent escapat. Sí. Oh. La sèrie Tomates Destino Mallorca es pot seguir per capítols a l'adreça d'internet www.mallorcagroecologica.org.